Bueno, us explicaré qui som i què fem a 100 Startups. Val? El juny de 2012, dintre parlant amb diversos companys dintre del Màster Internet Business que estudiem tots, va néixer la idea de 100 Startups. Jo anteriorment venia desenvolupant a nivell de Business Angel privat pues una sèrie d'inversions amb startups digitals, amb etapa sempre molt inicial, i d'alguna manera pues veia que la meva tasca d'alguna manera quedava bastant reduïda en quant a molt limitades inversions i evidentment doncs, amb imports molt limitats. No? I evidentment doncs, jo veia possibilitats d'invertir en altres startups interessants que d'alguna manera no podia tirar endavant per falta de diners per invertir. No? Llavors, comentant amb diversos companys del màster, doncs, vam comentar de constituir tots junts un fons d'inversió que és 100 Startups. No? 100 Startups actualment està constituït per 14 socis fundadors, la majoria d'ells companys del Màster Internet Business, la majoria d'ells professionals del món digital amb una àmplia visió de l'entorn d'internet. No? No se sent? Ara sí? Millor? No? Val, crido més. L'empresa com a tal, 100 Startups, es va constituir el gener d'aquest any, de 2013. L'objectiu és invertir en startups en estat molt inicial, sempre en el món digital, i ajudar-les a convertir el projecte en una companyia d'èxit. Ens involucrem als projectes, ajudem a crear estratègies de màrqueting, a pujar els emprenedors, a tenir els nostres contactes, idees i networking i una mica doncs, també aconseguir financiació per les següents etapes. La nostra visió de futur és aconseguir que 100 Startups, per què no, doncs, arribi a invertir en més de 101 Startups d'aquí a 5 anys. 100 Startups es van constituir amb un capital social de 300.000 euros. Fa poc hem fet una ampliació de capital de 300.000 euros més i la idea a mig pla és constituir-nos en una societat de capital risc per beneficiar-nos de tots els avantatges fiscals que comporta. Val? Amb aquest objectiu doncs, està prevista per al 2014 fer una ampliació de capital d'un milió d'euros i d'una entrada a socis que hi estiguin interessats. La participació mínima doncs, està en 25.000 euros i com a màxim 200.000 euros per inversor. Val? Nosaltres la rentabilitat sempre enfoquem els projectes i inversions a mig llarg plaç, invertim sempre a 5-7 anys vista i per tant els propers dos anys no contemplem repartir dividendos i a partir del tercer any doncs, el fondo repartiria el 60% de les plusvàlues. Una mica com a socis hem vist també de 100 Startups durant aquest quasi any de vida que hi ha un altre tipus de socis que estan interessats a coinvertir amb nosaltres. No? Llavors a partir de l'any que ve posarem en marxa una modalitat com de pledge fund amb la qual doncs, inversors que estiguin interessats a invertir en algun projecte puntual doncs, puguin invertir a través de 100 Startups sense invertir pròpiament en el fons. Val? La nostra estratègia d'inversió. Nosaltres dediquem el 70% a invertir en primeres rondes. En primeres rondes invertim entre 20 i 75.000 euros i la participació mitja que ens quedem doncs, depèn entre el 3 i el 20%. No ens espanten valoracions altes i evidentment petites baixes tampoc. I som bastant flexibles en aquest sentit. No tenim a vegades la gent ens pregunta no, quina inversió tipus feu, no, quin percentatge us quedeu. Pues depèn molt del projecte, evidentment. El 30% restant es destina a segones rondes, és a dir, projectes amb els quals hem entrat nosaltres a primera ronda, veiem que hi ha atracció, que funciona, que el mercat pues, ho agafa, el projecte té èxit, no, i d'alguna manera pues, volem d'alguna manera disminuir el risc invertint-hi en una segona ronda amb els projectes aquest que d'alguna manera ens fa el pes val? De continuar-hi. Captació de projectes, molts projectes ens venen ja directament, tant a la web pròpia com directament als membres de 100 Startups. Assistim també regularment a foros d'inversió i també a través de molts contactes de gent que ja coneix una mica el nostre perfil d'inversió. Tenim un comitè d'inversió que és el que s'encarrega de filtrar els projectes i si veiem que són interessants, doncs, òbviament de negociar les condicions i presentar-ho a votació per decidir finalment invertir-hi. Quins són els requisits d'inversió? Aquí hem resumit molt breument. El primer, evidentment, és l'equip. Busquem sempre un equip que hi hagi amb alguna persona dedicada full time al projecte. Sempre invertir en projectes relacionats amb noves tecnologies i les TIC, projectes digitals. El projecte ha de tenir com a mínim una beta o un prototip funcional. Com he dit, emprenedors a temps complet, mercat que sigui atractiu i projecte escalable i la relació risc-retorn que sigui equilibrada. Una mica cap on va 100 Startups. No? Nosaltres d'alguna manera volem créixer bastant. Evidentment, amb número de startups no és la quantitat sinó la qualitat.
però veiem molts projectes interessants i creiem que cada cop en trobarem més, perquè cada cop d'alguna manera la gent ens coneix més. I actualment tenim 8 participades, estem a punt de tancar 2 inversions més, o sigui, a finals de 2013 segurament acabarem amb 10. La nostra previsió és el 2014 invertir en 28 projectes i el 2015 doncs, arribar a 45. El retorn mig buscat de la inversió als 5 anys és de multiplicar per 5, tot i que evidentment doncs, moltes inversions no hi haurà un èxit fins al cap de 6-7 anys. No busquem early exits, però evidentment si apareix l'oportunitat i d'alguna manera ens contenta a tots, doncs, evidentment doncs, no li farem un lleig. No? Una mica perfil d'empreses que no hem invertit fins ara. Clever va ser la primera, és una solució web amb tecnologia HTML5 i WebGL que permeteix crear i publicar escenes 3D interactives en el cloud. Val? Passo molt per sobre, una mica per veure els diferents tipus d'empreses on hem invertit. Cognicor és una empresa que és un spin-off de l'Institut d'Intel·ligència Artificial. Val? És un software que proporciona una solució automàtica mitjançant tecnologia basada en intel·ligència artificial per minimitzar la necessitat d'intervenció humana amb la resolució de queixes de clients. Smadex és una empresa de real-time bidding que gestiona publicitat d'anunciants en subhastes d'espais publicitaris per mostrar-la en dispositius mòbils mitjançant intel·ligència artificial. Bimbo Mobile Lab és una incubadora de projectes d'apps mobile. Smartport és manera, el primer projecte de Bimbo Mobile Lab que d'alguna manera s'ha constituït ja com a empresa pròpia i que ja està en rondes de finançament amb tercers. Social Ambion és una solució que permet utilitzar el wifi de connexió DSL com eina de màrqueting per promocionar negocis de forma social. Sala Navegar és una plataforma online que permet a propietaris de barcos que tenen un barco que d'alguna manera durant molts dies no l'utilitzen, no, llogar-ho a tercers. Una plataforma molt enfocada a clients que volen llogar barques. I Tribeus, una plataforma online que ajuda a implementar plans d'accions de forma senzilla, visual i col·laborativa. Dintre de 100 startups, ara començarem en 2014, començarem també a desenvolupar projectes propis. La idea parteix una mica, vam veure que s'estan desenvolupant moltes incubadores, vam estar estudiant la possibilitat d'engegar una incubadora pròpia, però vam veure que teníem moltes idees pròpies. No? Dintre dels 14 socis que som, doncs hi havia moltes idees bones, i d'alguna manera doncs vam decidir de crear un equip propi i tirar endavant idees pròpies amb les quals evidentment doncs el naixement del projecte al 100% de l'empresa doncs sigui propietat nostra, no? I desenvolupar-ho. El desenvolupar projectes propis està enfocat molt d'una manera molt low cost, molt lean, i evidentment doncs seran projectes i idees que si els 3 mesos, 4 mesos veiem que no acaben de funcionar o que el mercat d'alguna manera no els permet de desenvolupar-se, doncs ja les enterrarem amb una mínima inversió. I si funcionen, doncs evidentment doncs esperem que tinguin èxit. I una mica el més important de tot, no? Qui som? Doncs aquí estem una mica l'equip fundador, tenim professionals doncs, tant del món digital, gent més amb perfil més financer, i d'alguna manera creiem que som un equip bastant complet i complementari, no? Que ens ajuda doncs, evidentment, doncs, home, 28 ulls veuen més que 2, i evidentment a l'hora de filtrar projectes, a l'hora de negociar i a l'hora d'ajudar a desenvolupar startups, doncs creiem que podem aportar-hi molt. No? Nosaltres no, entenem que no som qui per dir si som diner intel·ligent o no, que són les nostres invertides, no? Però de moment estan bastant contents amb nosaltres i esperem també estar tots contents d'aquí uns anys. No? Bon dia, gràcies Oriol per la introducció. Igual que tots els convidats que parlaran avui, crec que tots tenim un perfil d'inversió molt particular, inclús bastant diferenciat entre nosaltres, i potser val la pena doncs, d'explicar ben bé, en el cas d'Ariol Capital, doncs, com ens definim o què és Ariol Capital. Ariol Capital és un vehicle d'inversió format per un grup d'inversors privats, empresaris. No som un fons de capital risc ni pretenem ser-ho. És un vehicle d'inversió amb un objectiu, que és comprar una petita mitjana empresa, participar activament en la gestió, assumir les funcions de la gestió d'aquesta companyia, amb una visió a llarg plaç, amb una visió de crear valor a llarg plaç. Ens dirigim a un perfil d'empresari que té una empresa consolidada, no estem parlant d'empreses de nova creació, en aquest cas estem parlant d'empreses consolidades, on l'empresari es planteja
sortir del negoci, ja sigui per jubilació, per falta de relleu generacional o moltes altres motivacions que el poden portar a considerar una sortida del negoci. Com deia, sempre estem parlant d'empreses consolidades, no estem parlant de start-ups, i busquem empreses sòlides, empreses que estiguin funcionant bé, tot i la situació econòmica actual. No busquem empreses doncs, que estiguin buscant una venda per una situació financera difícil. Crec que aquí és important entendre també una mica l'espectre de compra-venda d'empreses. No? Per una banda trobem empreses molt petites, microempreses, petits negocis, on moltes vegades és possible doncs, per un particular plantejar-se d'agafar el traspàs d'aquell negoci, donar-li una continuïtat. Trobem aquí doncs, reemprenedors que el que fan és donar una continuïtat a un petit negoci quan el propietari doncs, es planteja de sortir d'aquell negoci. I per altra banda trobem empreses mitjanes o empreses grans, empreses on nosaltres diem doncs, valorades per sobre de 15 milions d'euros, on hi ha fons de capital risc, entesos com a fons de capital risc que inverteixen en empreses consolidades, fons de private equity, que es plantegen doncs, de comprar-les, idealment doncs, hi ha una continuïtat de l'equip directiu, és la situació que busquen, però en operacions on hi ha un canvi d'equip directiu, poden fer un management buy-in, tot i que és veritat doncs, que busquen que siguin empreses de cert tamany, busquen que siguin empreses de cert tamany perquè tinguin una mínima estructura i minimitzar els riscos de l'operació. Entre aquests dos grans grups trobem un rang, nosaltres diem que és el rang que va en empreses valorades entre 2 i 15 milions d'euros, que moltes vegades doncs, són massa grans per un particular que es vulgui plantejar de fer-se càrrec d'aquest negoci perquè necessita doncs, una inversió més que significativa, i d'altra banda són empreses molt petites per un fons de private equity quan hi ha un canvi d'equip directiu. Potser si hi ha el mateix equip continua davant del negoci no seria un inconvenient, però empreses on el propietari i gestor vol sortir del dia a dia de la companyia, per segons quins fons de private equity doncs poden ser operacions massa petites. Nosaltres ens dirigim en aquest rang, nosaltres estem buscant de fer adquisició en aquest rang d'aquí, que considerem doncs, que és el rang adequat, que hi poden haver operacions doncs, atractives per les dues bandes, però que requereixen entrar en el dia a dia de la companyia, requereixen fer-se càrrec de la gestió de l'empresa, i nosaltres no estem buscant crear una cartera d'inversions diversificades, nosaltres estem buscant una companyia per dedicar-hi doncs, el 100% dels nostres recursos i dedicar-nos a la gestió d'aquella companyia. Evidentment, qualsevol empresa d'aquest tamany que estigui funcionant bé és una empresa que està ben gestionada pel seu propietari actual i és molt pretensiós voler fer-ho millor que l'actual propietari. De fet, és molt difícil perquè l'experiència, els anys acumulats gestionant aquella empresa doncs porten que realment l'actual propietari moltes vegades és la persona adequada per gestionar-la, però això no vol dir que no hi hagin oportunitats per seguir creant valor. Moltes vegades doncs, s'ha d'entendre cada fase com una etapa diferent que pot necessitar unes característiques diferents. Hi ha empreses doncs, que han estat ben gestionades, però potser es pot donar-los un segon impuls buscant un procés d'internacionalització, si no l'ha fet doncs, l'actual propietari, o buscar un creixement via adquisicions, o moltes altres opcions que potser un gestor nou pot plantejar-se quan el propietari actual doncs, està pensant més en sortir del negoci i no augmentar la complexitat operacional de la companyia. Doncs fer aquest traspàs també pot ser una alternativa i una manera de continuar creant valor a la companyia. El nostre model és a llarg plaç. Nosaltres no estem buscant fer una adquisició per tornar a sortir al cap de 3 anys com un fons de capital risc. Nosaltres creiem que el perfil d'operació que estem plantejant nosaltres són operacions que necessiten una visió a molts anys. No tenim un pla preestablert de sortida. Per nosaltres, estar 10 anys dintre d'una companyia entra perfectament dins de les nostres previsions. Sí que necessitem un període relativament llarg per poder identificar aquest tipus de companyies, per poder negociar una adquisició, però després també són companyies on realment estem buscant doncs, d'estar-hi un període de temps relativament llarg.
El procés comença, evidentment, doncs, per identificar aquest tipus d'oportunitats. Nosaltres contactem amb tot tipus d'intermediaris de compra-venta d'empreses, amb tot tipus d'assessors que puguin estar en contacte amb l'empresari i que en algun moment doncs, puguin tenir el coneixement de quan l'empresari es planteja sortir del negoci, ja siguin advocats, ja siguin assessors fiscals, tot tipus d'assessors que estan en relació amb l'empresari. Conferències com la d'avui també ens permeten doncs, d'explicar una mica el perfil d'empresa que estem buscant i tenir aquest deal flow que a nosaltres ens interessa per poder analitzar les companyies. I evidentment hi ha tota una feina d'anàlisi del negoci, però també de conèixer-se amb l'empresari, establir una relació amb l'empresari, perquè no es tracta purament de fer la transacció, sinó que es tracta de fer una transició ben feta i que tota l'experiència de l'actual propietari es pugui traspassar per donar-li una continuïtat al negoci de forma adequada. Ariol Capital, com deia, el que busca és una inversió a llarg plaç, a diferència dels fons de capital risc, els fons sempre entesos com a fons de private equity i no fons de venture capital, fons de private equity que inverteixen en empreses consolidades. Tenim un horitzó a llarg termini i no estem buscant fer una estratègia financera i posar un directiu a la companyia, sinó el que estem buscant és realment entendre el negoci i buscar una operació que puguem crear valor des de dintre de la companyia. Crec que això és un fet molt diferenciat d'un fons de capital risc i alhora, si ens comparem doncs, amb un comprador estratègic, nosaltres no estem buscant fusionar l'empresa amb una altra empresa del sector, segurament pot aportar sinergies, però no és el que busquem nosaltres. Nosaltres estem buscant una companyia per mantenir-la tal i com està i donar-li continuïtat tal i com està. Buscar una companyia que creiem que té unes característiques adequades per poder-li donar una continuïtat, sense fusionar-la i sense pretendre fer una estratègia financera, sinó entrant a dintre de la companyia amb una visió realment a llarg plaç. Motivacions de venda n'hi ha moltes. Evidentment, una empresa que funciona bé quan el propietari es planteja de vendre-la és perquè hi ha alguna motivació al darrere que el porta a prendre aquesta decisió. En alguns casos poden ser motius econòmics, dificultats que està passant l'empresa. En el nostre cas, busquem sempre que hi hagi una motivació aliena al funcionament del negoci. Si un empresari doncs, que es vol jubilar, una empresa familiar on no hi ha un relleu generacional o els fills simplement doncs, no es volen dedicar al negoci i tenen altres activitats. Empresaris que potser no estan en edat de jubilació però es volen dedicar a altres temes o tenen motivacions personals que els porten doncs, a plantejar-se una sortida del negoci, ja sigui una sortida total o parcial, i ara també ho veurem, i tot tipus d'altres situacions, ja siguin operacions de management buy-in, operacions de management buy-out, o inclús corporacions, grans empreses, que es poden plantejar desinvertir una participada per motius estratègics, alguna divisió que estigui funcionant bé, però que es plantegin segregar-la del negoci. El perfil d'empresa que encaixa amb nosaltres són empreses petites, mitjanes, i aquí nosaltres ho definim des d'empreses molt petites que estiguin facturant doncs, 1 o 2 milions d'euros fins a empreses que puguin estar facturant uns 30 milions d'euros en ventes, de facturació. Sempre busquem doncs, que tinguin un historial de rentabilitat consistent, empreses amb marges d'EBITDA relativament alts, això és el que ens indica que són empreses que no estan competint únicament en preu, sinó que són empreses que tenen alguna diferenciació, algun avantatge competitiva i que les fa atractives. En qualsevol sector, no creiem en un sector específic, considerem que en qualsevol sector, inclús sectors que a priori poden semblar no atractius, sempre hi ha alguna empresa de nicho que ha trobat el seu forat, que li funciona bé, i que un cop analitzat doncs, pot tenir el seu sentit. Més que en el sector, sí que tenim o donem molta importància al model de negoci. Ens agraden les empreses que tenen un model de negoci recurrent o uns clients repetitius, que tenen una base de clients doncs, consolidada. Al final, quan estàs comprant una companyia, estàs comprant diversos actius. Estàs comprant els empleats, que tenen el coneixement de com funciona el negoci, però estàs comprant uns clients, que si són uns clients doncs, que compren periòdicament en aquella empresa, per nosaltres té un valor molt més elevat. I també empreses que tinguin capacitat d'exportació. No són requisits imprescindibles, però sí que són alguns dels conceptes que ens agrada veure i conceptes on creiem que hi podem aportar valor.
el 70% dels socis d'Ariel Capital són de fora d'Espanya, i en un procés d'internacionalització, per exemple, doncs, creiem que tenim l'experiència adequada i tenim els recursos adequats per donar valor a la companyia i fer que continuï creixent. A nivell d'estructura d'adquisició podem ser molt flexibles. Busquem comprar una majoria o el 100%. Si és el 100%, el propietari doncs, vol sortir totalment del negoci, ho podem plantejar perfectament. Si l'actual propietari doncs, vol mantenir una participació minoritària, nosaltres ens indica que no es ven l'empresa per treure-se-la de sobre, en certa manera segueix confiant amb la companyia, i és una manera, evidentment, no l'única, però és una manera de que segueixi vinculat i la seva experiència, els seus coneixements, els seus contactes, doncs, continuïn no només en el període de transició, sinó més enllà, i al final doncs, és un valor que no vols que se te'n vagi d'un dia per altre. A nivell del procés d'adquisició podem ser molt ràpids. Sí que evidentment doncs, es requereix fer una anàlisi ben fet, i per nosaltres el més important és crear una confiança amb l'actual propietari que ens doni unes certes garanties de que estem fent una operació amb tots els condicionants, però el procés és a l'estàndard d'un procés de compra-venta d'empreses. Evidentment hi ha un contacte inicial, una primera carta de confidencialitat. Estem tractant doncs, temes molt sensibles que evidentment no interessa que coneguin ni la gent del sector, ni els proveïdors, ni els clients, ni els propis empleats, i s'ha de mantenir una total confidencialitat. Crec que és important doncs, dins d'aquest primer anàlisi, des d'unes primeres fases, tenir molt clar quines són les expectatives per les dues bandes. És un procés doncs, que demanda doncs, moltes hores, tant per l'empresari per proporcionar-nos a nosaltres la informació com a nosaltres per poder analitzar aquesta informació, però si les expectatives estan clares des d'un primer moment, es firma una carta d'intencions i s'entra en un procés de due diligence on realment et permet aprofundir més dins de l'empresa, conèixer a l'empresari, començar a crear aquest vincle de relació amb l'empresari, que és el que et permet doncs, definir que es podrà fer una transició ben feta, que hi ha una voluntat de l'empresari de traspassar aquests coneixements i de que tens l'experiència adequada doncs, per poder-li donar continuïtat a aquesta companyia. Doncs jo miraré a presentar l'Anta Digital Ventures. L'Anta és un fons de capital risc que inverteix sobretot principalment en negocis digitals, fases inicials i principalment en Espanya i el sud d'Europa. Mireu, els últims mesos estan parlant amb molts inversors que volien invertir al fons, i les tres preguntes que al final fan els inversors són: qui és l'equip, quina és la vostra estratègia d'inversió i quin és el vostre track record, és a dir, quines inversions heu fet abans. Miraré d'explicar una miqueta aquestes tres coses. Aquest sóc jo. Com deia l'Oriol, la meva experiència els últims 10 anys ha estat fent créixer el que va ser una startup de tecnologia que es diu Fractus, una companyia que va néixer d'una tecnologia relacionada amb el món de les antenes. Van aixecar més de 25 milions de capital d'inversors europeus com Apax i 3i. Van estar dues vegades a punt d'anar a la quiebra. I avui la nostra tecnologia està present a pràcticament tots els telèfons mòbils del món, la nostra antena. Els nostres clients són Apple, Motorola, BlackBerry, HTC, LG, etc. Portem més de 80 milions en llicències de la nostra tecnologia. Per què explico això? Perquè la idea de l'Anta va sortir quan jo vaig estudiar a Stanford i vaig tindre l'oportunitat d'entrar en contacte als fons de capital risc de Silicon Valley o de Califòrnia. Vaig veure una cosa que moltes vegades no la tenim molt present aquí a Europa i a Espanya, no? Que la majoria dels gestors dels fons de capital risc americans, els americans porten 60 anys de venture capital, a Espanya portem uns 20 anys. La majoria dels gestors dels fons de capital risc americans són persones que van crear les seves empreses, que han sigut fundadors de companyies de tecnologia. Per què? Perquè invertir en startups o en negocis digitals en les fases inicials és molt fotut, és molt complicat. És molt complicat perquè n'hi ha molta mortalitat, has d'invertir en negocis que potser són negocis nous, en estratègies
de negoci totalment noves, amb models de revenues totalment disruptius, i això és molt complicat. Llavors, l'oportunitat de tindre experiència a la gestió d'aquests fons de persones que ja han passat per aquestes coses és molt rellevant. Llavors, una vegada jo vaig entendre que podia tenir part d'aquesta experiència, el primer que vaig fer és contactar amb altres persones, altres emprenedors, altres fundadors de companyies de tecnologia d'Espanya i de Barcelona que havien creat companyies d'èxit, amb molt d'èxit, no? I vaig parlar amb el fundador de Softonic, amb el fundador de D-Dreams, aquest tipus de companyies. Jo crec que si a Espanya tenim dos casos d'èxit del sector digital són Softonic i D-Dreams. Softonic és una companyia que no existia fa 10 anys i sortirà al Nasdaq d'aquí a poc. I D-Dreams és una companyia que no existia fa 10 anys i avui factura 4.000 milions de dòlars i són més de 1.500 empleats. Vaig parlar amb aquestes persones i altres que també són emprenedors i fundadors de companyies d'èxit. El vaig explicar això de crear un fons de capital risc amb molt de coneixement de les companyies en les que invertirien. I la tercera cosa que li vaig dir que heu de posar calés. És a dir, nosaltres en el fons ens juguem els nostres calés i això crec que és un tema molt, molt, molt rellevant. No? Aquí n'hi ha alguna de les persones que són inversors i fundadors. És a dir, l'objectiu de l'ANTA és mirar de tindre el know-how, el coneixement adient per poder fer les inversions adients en companyies similars a les companyies que nosaltres hem creat i que hem fet créixer. Això ens ajuda, no sé si es veu bé, però crec que no, però bueno. Això ens ajuda a que quan l'ANTA fa una inversió, no només mirem d'entendre, ara sí que no es veu. L'ANTA pretendemos esto, ¿no? Pretendemos invertir en compañías, tener la capacidad de identificar aquellos negocios que pueden ser interesantes, que pueden ser relevantes, por la experiencia por la que hemos pasado nosotros mismos, pero quizás más importante todavía, tener la capacidad de dar apoyo, soporte, una vez hemos invertido. Y esto es muy relevante en estas fases iniciales de las compañías. Yo siempre pongo el mismo ejemplo, ¿no? Si montáis un restaurante, preferís que el dinero os lo deje una entidad financiera o que os la deje un ex cocinero, no diré Ferran Adrià. Yo creo que esto es muy relevante, ¿no? Esto es un problema. ¿Por qué Lanta, no? Es decir, ¿por qué invertir en negocios digitales? Llevamos 10-15 años en los que las disrupciones, sobre todo en las nuevas tecnologías, se producen de forma tremendamente acelerada. Es decir, y estas disrupciones no pasan en las grandes corporaciones, en las grandes compañías, sino que suelen pasar en las compañías pequeñas o en las empresas de nueva creación. Las multinacionales, por definición, por sus protocolos y forma de actuar, es difícil generar innovación internamente. Esto es algo que las compañías, tienen muchos ejemplos de nueva creación, tienen más capacidad para hacerlo. Aquí hay algunos ejemplos, ¿no?, de por qué tiene sentido invertir en un fondo que invierta en negocios digitales. Hace no 10 años más, pero las fotografías eran así. Hoy las fotografías es todo telefonía móvil, foto digital, etc. Y así hay muchos ejemplos. La música, el dinero, etc. No es que en Lanta tengamos una estrategia definida exacta que invertimos en un tipo especial de software. Miramos de invertir, y esto creo que es importante, en negocios que tengan cierta capacidad de disrupción, es decir, negocios que puedan cambiar la forma de hacer las cosas de determinadas personas, centrados básicamente en tres o cuatro tendencias. Negocios que modifican la forma en la que han funcionado determinadas organizaciones jerárquicas, por ejemplo, es decir, hace 10 años el periódico, todo el mundo leía el periódico, hoy la gente no lee el periódico, sino que mira Twitter. Se ha desagregado la forma de entender estas cosas. Invertimos en mobile. Es decir, mobile ha sido un cambio radical en los últimos 10 años. Hoy todo es mobile. Fotografía digital, pagos digitales, etcétera. Todo es mobile. Y otro de los motivos de por qué tiene sentido invertir en un fondo de estos. Como os decía, E-Dreams, Softonic, Fractus, Privalia son compañías que hace 10 años no existían.
hoy son compañías que en algunos casos pueden estar en valoraciones superiores al 1 o 2 billones de euros. Y esto se ha hecho en Barcelona, no se ha hecho en ningún otro sitio. ¿Qué invertimos? Nuestra estrategia pretende invertir en talento español, gente de España o de Cataluña, porque estamos aquí, porque creemos que tenemos la capacidad para identificar este emprendedor con ese talento, porque nosotros lo hemos sido antes. Mirar de invertir en una fase inicial y mirar de atraer inversores internacionales que puedan convertir con nosotros desde una fase muy inicial. ¿Por qué? Porque en lo que invertimos son en compañías globales, compañías que en 5 o 6 años puedan multiplicar y su crecimiento de una forma exponencial, que hay pocos casos, pero os he explicado algunos antes. Compañías que puedan replicar lo que han hecho estas compañías, eDreams, Softonic, etc. Hace 10 años el booking online, que es lo que hace eDreams, compra-venta de billetes de avión y de hoteles, era incipiente. 10 años después es un negocio consolidado, la compañía puede estar en valoraciones de 1,5 billones de euros, ¿no? Esto es muy fácil de decir, pero muy difícil de hacer, ¿no? Más difícil de hacer es todavía si no eres capaz de incorporar a tu compañía desde una fase muy inicial inversores internacionales que te ayuden a hacer las compañías realmente globales. Es decir, dos inversores españoles, dos inversores catalanes, nos será muy complicado hacer compañías globales, y luego os pondré un ejemplo en esta primera inversión, nos será muy complicado hacer compañías globales como las queremos, ¿no? Yo os pongo un ejemplo. Por ejemplo, nuestra presentación está en inglés, nuestra web está en inglés, yo no me leo business plans que no estén en inglés. Puede ser arrogante, pero al final es una forma de incorporar un filtro. Es decir, hoy el mundo, y más en el entorno digital, nadie tiene que saber que estás en España, pero los negocios tienen que ser globales, y para ser globales la propuesta de valor tiene que ser en inglés. Miramos que invertir en compañías con un gran mercado potencial, huge addressable market, con un problema real que solucionen, algo que cambien la forma de hacer las cosas o la forma de percibir estas cosas, una solución clara a este problema, un modelo de negocio probado, si no bien consolidado, pero que sí que haya habido alguna muestra de que esto puede funcionar, una gran escalabilidad, esto es relevante, es decir, la forma de crecer hoy en los negocios digitales es escalar, viralidad, un equipo pequeño, porque invertimos en las fases iniciales, 6-24 meses de vida, y writing in place, fundamental. Al final inviertes en equipos. Al final hay inversiones o hay personas en las que inviertes en personas, les puede salir bien, les puede salir mal el negocio, pero son esas personas las que serán capaces de variar o de pivotar la marcha de esa compañía. No será otro, ¿no? Básicamente eso es lo que decía. Invertimos en compañías innovadoras, compañías nacionales, pero con un alto potencial internacional, fases iniciales, alto potencial de crecimiento y centradas en varios verticales, pero al final en un gran vertical que era compañías que incorporen una disrupción, que cambien la forma de hacer las cosas y que tengan un elevado potencial de crecimiento a nivel global. Esta es una de nuestras inversiones y la quiero poner como ejemplo de lo que nos gusta invertir. Traity es una compañía de tres españoles que se dedica a un negocio del Big Data y de la reputación online, yo creo que es lo menos relevante. Unas personas que habían tenido algún éxito, habían ganado algunos concursos en Europa y nosotros invertimos. Nuestra inversión fue conjuntamente con dos inversores internacionales. Uno de ellos es Horizon Ventures. Horizon Ventures es un fondo de inversión en tecnología de la octava fortuna del mundo, que es un hongkonés, que se llama Li Ka-shing, esto que está en el Forbes, el 8, que tiene un fondo de 1.000 millones e invierte en tecnología e internet. Para que os hagáis una idea, Horizon tiene 300 millones metidos en Facebook, 50 millones en Spotify, vendió una compañía a Google en julio del año pasado por 1,2 billones de dólares, una compañía llamada Waze, que era una aplicación. Horizon es socio con nosotros en Traity. El otro inversor con el que hemos entrado es BDMI. BDMI es Bertelsmann Digital Media Investments. Es el fondo de capital riesgo del segundo grupo de media más grande del mundo, que es el grupo Bertelsmann. Y luego está Lanta. Yo creo que uno de los valores de Lanta tiene que ser identificar oportunidades en las fases iniciales por la experiencia y el know-how de las personas que estamos en el fondo.
y segundo, mirar y atraer inversores internacionales que nos permitan hacer crecer estas compañías. Invertimos en Trading en julio del año pasado, cuando invertimos generaba 3.000 usuarios nuevos al día. Hoy está generando 50.000 usuarios nuevos al día. 1,5 millones de usuarios nuevos al día. Y la compañía está planteando ahí una ronda en Estados Unidos el año que viene, a principios de este año, y todo el equipo se va a Estados Unidos. No porque Lanta pueda aportar mucho, que sí, sino porque nuestros socios, Horizon y BDMI, son capaces de darle este empujón que las compañías realmente necesitan para este salto. Os pondré un ejemplo. Los de Horizon me decían, Horizon es un fondo que invierte en Israel, Londres, Nueva York, Silicon Valley. Me decían, mira Ángel, España no está en nuestro mapa. Nosotros no, en España no tenemos ningún interés. Pero si vosotros sois capaces de aportarme oportunidades que pueden ser interesantes, yo estoy dispuesto a invertir en la fase inicial con vosotros, vosotros os encarguéis de esta compañía en España, si la compañía sale bien, ya me encargo yo y me la llevo a Estados Unidos. Esta es la forma de hacer compañías globales, con inversores globales. Quería poner este ejemplo porque creo que describe bien el tipo de inversiones que queremos hacer. Y ya está, esto es todo. Molt bé, doncs tenim temps per fer tres preguntes perquè el senyor García Mesa ha d'anar a una assignatura, que segurament és una dada positiva i aleshores sí que les hauríem de fer ara perquè no tindrem la possibilitat de fer-ne més. Tenim alguna pregunta? Sí? Endavant. José. Una pregunta, Ángel. Sí, perdona. Soc José Carol de la SAE Tecnova. Una pregunta, Ángel. Cuando buscáis, ¿quién es el que busca la inversión internacional? Porque queda muy bien esto de decir que competimos con fondos internacionales. No digo que no lo hagáis porque te conozco personalmente. Pero ¿sois vosotros, Lanta, el que busca el inversor internacional o es la compañía? Gracias. Nuestro objetivo es, nosotros intentamos incorporar inversores internacionales y lo buscamos y lo compartimos, pero al final el conocimiento, la relación que hemos tenido con inversores internacionales en nuestras propias empresas, yo en mi caso, yo tuve dos inversores internacionales ingleses, Softonic, no te puedo decir los inversores que tiene, o eDreams, que ha tenido a todos los private equity. Es decir, esas relaciones al final te permiten acceso a inversores que de otra forma sería complicado que se planteen invertir en España. Y en muchas ocasiones es porque estáis vosotros, ¿no? Porque al final yo sé que vosotros, alguien me tiene que cuidar la inversión en España, sobre todo en la fase inicial, luego si se hace grande ya me encargaré yo. Nosotros miramos de intentar aportar a esos inversores. Hay ocasiones, evidentemente, que la compañía también lo intenta, pero nosotros intentamos hacer ese pool inicial en el que podamos incorporar un inversor internacional. Jo sóc el raro, ¿vale? en aquí. Nosaltres només ens dediquem a impulsar cooperatives o empreses cooperativitzables. És a dir, veureu que de la cartera d'inversions que hem fet, en aquests moments tenim 6 operacions ja en les quals hem invertit, hi ha 2 que no eren cooperatives, una ja s'ha transformat en una cooperativa i l'altra es transformarà tan aviat pugui perquè hi ha una qüestió administrativa per enmig. Nosaltres som un grup d'inversors cooperatius, per tant, som inversors privats, només hi ha una entitat en la societat que no és un inversor privat, és Fundació Seira. Fundació Seira és una fundació lligada al cooperativisme de treball que té com a missió precisament aquesta, impulsar la millora de l'accés al capital i als serveis financers de les empreses cooperatives de treball de Catalunya. I això, una de les maneres d'impulsar aquesta millora d'accés al capital és la creació d'instruments com el grup d'inversors cooperatius en aquest cas. Quins són els objectius dels inversors que estan aquí? Jo dic que són inversors de doble retorn. És a dir, busquem per una banda un retorn financer, no som filàntropos, és a dir, com qualsevol altre dels inversors que hi ha que s'ha presentat aquí avui. Per tant, busquem una rendibilitat de la nostra inversió, però aquesta rendibilitat té 2 components, un component financer i un component
social o emocional. És a dir, la nostra motivació última per invertir no és maximitzar el rendiment financer de la nostra inversió. A nosaltres ens agrada crear empreses, crear llocs de treball i crear riqueses. Riquesa. És a dir, aquesta seria una mica la nostra filosofia. Quan he dit cooperatives o cooperativitzables és perquè el que a nosaltres ens agrada és impulsar una altra manera de fer empresa. On l'èmfasi no està en la maximització de la plusvàlua, sinó l'èmfasi està en com fem el negoci. I llavors, per això nosaltres invertim en empreses de propietat col·lectiva equitatives en les que cadascú rep en funció del que aporta, diguem-ne, participatives en el sentit doncs, de que tothom hi participa en, en les decisions estratègiques de la companyia, tots els stakeholders, des dels treballadors, però també diguem-ne a vegades doncs, l'entorn més proper a través de diferents estaments de participació i empreses compromeses amb l'entorn. I no vull dir únicament empreses compromeses des del punt de vista de la sostenibilitat mediambiental, sinó moltes vegades també des de la sostenibilitat social. Aquestes són les empreses que a nosaltres ens interessa impulsar a través de la nostra inversió. Què aportem nosaltres? Com aportem aquesta fórmula, que és, metà i CO2, o carbó i CO2. Nosaltres diem que és el C4 més el CO2 és capital, a través, no és una forma de capital, veurem quins són els vehicles d'inversió, coneixement, contactes i cooperació. És a dir, aquesta manera, diguem-ne, d'entendre l'empresa. És a dir, nosaltres quan entrem en una cooperativa entenem que moltes vegades l'aportació més important que fem no és els diners que aportem, sinó aquestes altres coses que a vegades són intangibles però que són les que més ajuden al desenvolupament de les empreses. La cartera de contactes, els coneixements que podem aportar i la confiança que generem. Aquest és un element molt important per nosaltres i també per les empreses. La nostra entrada pot generar confiança en els clients, en altres entitats financeres i entre els propis socis de la cooperativa. Aquesta confiança és al final un sistema, és la base del sistema, perquè nosaltres quan intervenim, com qualsevol inversor dels que aquí, avui s'estan presentant aquí, anem a risc de l'empresa. Per tant, és un sistema basat en la confiança. Per això ho deia, compromís, coneixement, el compromís, abans deia capital, capital, compromís, calés, digueu-li com vulgueu. També exigim aquest compromís a la resta de socis de la cooperativa, no som unes hermanites de la caritat, en aquest sentit. El nostre ventall d'inversions és entre 20 i 150.000, per tant, nosaltres anem a la base de la piràmide, per dir-ho d'alguna manera, en parlant quan estem parlant d'empreses, però en aquest sentit les micro i petites empreses són el 98% del teixit empresarial català. A Catalunya hi ha 4.000 cooperatives, per tant és un mercat relativament petit, i hi ha cooperatives de les quals d'aquestes 4.000 són 3.000 microempreses o nanoempreses, per dir-ho d'alguna manera, però que tenen alguna possibilitat d'escalabilitat, com es diu aquí. Els vehicles que nosaltres utilitzem per la inversió són el préstec participatiu i el títol participatiu. El préstec participatiu, típicament entre 5 i 10 anys de vida, 2 o 3 anys de carència amb amortitzacions parcials, en funció del cash flow del pla de negoci que se'ns presenta, el tipus, hi ha dos components en el tipus de rendiment que demanem. Un és una component fixa que nosaltres indexem a l'interès legal del diner, que en aquests moments està al 4%, i que en els últims 25 anys ha oscil·lat entre el 3,5 i el 5. Per tant, és un tipus bastant estable, diguem-ne,
i a més és el que referencia la llei de cooperatives per la remuneració al capital dels socis de les cooperatives. Per tant, és l'interès legal del diner, més un diferencial del 2, i després un tipus variable que és entre l'1 i un 6% addicional a aquest 4 més 2, que ja depèn de diferents paràmetres que pot ser, pues, poden ser l'increment de les ventes o l'increment de l'EBITDA, en fi, diferents paràmetres en funció una mica del pla de negoci. Oferim seguiment, acompanyament. El préstec participatiu no té drets polítics, però evidentment ens reservem, per dir-ho d'alguna manera, que se'ns demani l'autorització per determinades decisions. És a dir, al final és un sistema basat en la confiança i hi ha determinades decisions en les que nosaltres volem ser escoltats encara que no tinguem dret a vot. Per exemple, si es canvia l'equip directiu, nosaltres tenim alguna cosa a dir. Després, si es canvia, i nosaltres volem que se'ns escolti, diguem-ne, en aquest sentit, però després la decisió és de l'empresa. Però això ho anem a posar en contracte. O si es volen vendre els actius, determinats actius, això nosaltres volem que aparegui en el contracte. O si hi ha acords comercials amb familiars de socis. Això ho volem saber i volem que aparegui en el contracte, que nosaltres ho hem de saber. I després també, evidentment, un element per nosaltres important és tenir un consens amb els auditors de la companyia. En el cas dels títols participatius, hem desenvolupat... Un títol participatiu vendria a ser com una obligació amb un tipus d'interès variable. Un tipus d'interès variable que una altra vegada depèn de l'indicador que es defineix, que pot ser l'increment de les vendes, els resultats, l'EBITDA, etcètera, etcètera. Vale? Hi ha algunes condicions, i és que l'emissió no pot, en particular, per exemple, l'emissió no pot ser major que el valor dels béns de les cooperatives o que el patrimoni net. Vale? Les cooperatives són les úniques entitats que poden emetre obligacions junt amb les societats anònimes. I això està regulat, diguem-ne, per llei, és una llei que està vigent de l'any 64, de quan Franco, però que gràcies a aquesta llei i a la llei de cooperatives que permet, diguem-ne, que les cooperatives emetin obligacions, les cooperatives podem emetre, en aquest sentit, obligacions amb certes condicions que estan regulades per la llei i que en el web de la Fundació Seira, per exemple, doncs hi ha algun manual al respecte. No? Quins són els nostres criteris d'elegibilitat? Bueno, els de qualsevol. En l'àmbit especialment de cooperatives, diguem-ne, ha de ser una empresa de propietat col·lectiva, amb un control democràtic de la gestió, amb reinversió dels excedents, és a dir, mentre nosaltres estem vius en la cooperativa, entre els finançadors de la cooperativa, els excedents es reinverteixen en la cooperativa. És a dir, no hi ha possibilitat de que els socis s'ho emportin a casa. El repartiment ha de ser equitatiu i el ventall salarial màxim és entre 1 i 6. Això vol dir que si una persona, la que menys cobra, cobra 1.000 euros, el que més cobra, cobra 6.000 euros. Hi ha un treball que es va fer en l'any no sé quan que diu que el salari òptim per la felicitat està en 60.000 euros bruts anual. No, és un estudi que es va fer a Nova York, no sé, un Washington Post o un New York, un diari d'aquests, va encarregar un estudi i va detectar això. Diguem-ne que les responsabilitats que hi ha quan tens un salari per sobre de 60.000 euros, el que produeixen és un decreixement de la teva felicitat com a persona. Per tant, bueno, doncs nosaltres hem fixat més o menys aquest límit. I l'altre criteri que nosaltres utilitzem és que la nostra inversió serveixi per generar ocupació. Val? Hem fet algunes operacions, hem estudiat en el primer any 8 operacions, hem aprovat 6 per valor de 660.000 euros amb una TIR mitjana del 6,34. La inversió que hem induït amb aquests 660.000 euros és de 2,2 milions i els llocs de treball creats són de més de 30 socis. Una cooperativa que es dedica a la enginyeria renovable de grans instal·lacions, especialment en solar tèrmica,
una cooperativa que és una cooperativa d'inserció que té un restaurant, horta ecològica i producció d'aromàtiques ecològiques també, una granja terapèutica que treballa amb zooteràpia i fitoteràpia a la zona de prop de Solsona, entre Berga i Solsona, Inoxcrom, molts de vosaltres haureu estudiat amb les famoses recàrregues de bolis Inoxcrom, diguem-ne. Inoxcrom s'ha reconvertit després d'un ERE i d'un concurs de creditors. Hi ha una cooperativa de treballadors que ha reprès la marca i està llançant, diguem-ne, bolígrafos Inoxcrom, en competència amb un altres que posen Inoxcrom dos punts, diguem-ne, que en els quals hi ha un litigi, però aquesta és una cooperativa en la que Milola era una societat civil, s'ha transformat en cooperativa, fan pastisseria i fleca saludable. És a dir, qualsevol persona, igual en aquesta sala hi ha alguna persona que té una incompatibilitat o al gluten o a la lactosa o a la fructosa, etcètera, etcètera. Aquesta gent fa pastissos que són que els pot menjar qualsevol, diguem-ne, i a més estan bons, diguem-ne. I això la gent que, diguem-ne, els celíacs, sabreu de què parleu, perquè francament algunes coses per celíacs, en fi, sin comentaris. Però aquí, per exemple, la pastissera, diguem-ne, no, Lola és la mare de la pastissera, diguem-ne, que és aquesta dona d'aquí, ella té totes les incompatibilitats i aquesta és la raó, diguem-ne, de fer-ho això. O quan signaven l'operació ella em deia, el meu ideal és tenir un laboratori. Ella per dissenyar o per desenvolupar els pastissos s'hi posa com un laboratori en la que fins que obté la tarta satxa amb una barreja de farines, que no em feu dir quines són perquè les desconec totalment, diguem-ne, però que és una tarta satxa que està boníssima. ¿Vale? Estan al carrer Bonaire 15 de Mataró i amb la nostra inversió el que han fet és un obrador industrial que li permetrà servir a tot l'estat, diguem-ne, pastisseria i pasta seca, diguem-ne, tot l'estat. En CIS és una cooperativa, són al voltant de 500 treballadors i estan especialitzats en temes d'infància, escoles bressols i atenció a infància en risc. Vale? Bueno, doncs aquesta és la meva presentació. Gràcies.